A nivell estatal hi ha quasi 4 milions de persones a l'atur. Estem a les xifres pràcticament de l'any 2016. Els índexs de pobresa s'han multiplicat. Si mirem el que ens estan dient, el que han constatat les entitats socials, és que l'assistència als menjadors socials i als bancs d'aliments s'ha multiplicat pràcticament per un 200%. Hi ha el triple de persones ateses que fa 3 mesos, i el llistat de previsions negatives que tenim és inacabable. El Col·legi de Gestors Administratius ens diu que en aquests propers mesos hi haurà 240.000 empreses que tancaran, i això significa 1,5 milió de llocs de treball. El propi govern de l'Estat ens està dient que la previsió per a aquest exercici és d'un enfonsament de l'economia d'un 9,2%. I, clar, la nostra economia està basada en el creixement continu. Què passarà a partir d'ara amb totes les nostres empreses, amb el treball? Bueno, no ho sabem. I clar, la gent es pregunta, i tot això es podia preveure? No hi havia estudis, no hi havia alguna cosa que ens expliqués que això podia passar? Clar, a mi si m'haguessin preguntat fa uns mesos hagués dit, ostres, doncs segurament si alguna cosa pot aturar el món és un virus, però un virus informàtic, no un virus sanitari. Realment, tal com han passat les coses, ningú ho podia preveure. El que sí que preveiem i veiem que hi havia molts símptomes és que tenim una societat i un model econòmic que no és el que necessitem pel futur. Un bon amic que ens va deixar tot just fa un any, el José Antonio Segarra, explicava als seus alumnes de l'IES que el model d'economia capitalista estava acabat, que les empreses, sense renunciar als seus dividends, havien d'incorporar necessàriament aspectes ambientals, aspectes socials, i ocupar-se i preocupar-se pels seus treballadors. Que si això no ho feien, doncs no tindrien lloc en el mercat en un futur proper. I què dir dels aspectes ambientals? Ens hem cansat de sentir que anàvem cap a una situació insostenible. Quantitat d'espècies que han deixat d'existir, la salut de les persones cada vegada més condicionada per la contaminació, la manca de recursos naturals amb els que estem acabant. Tot això feia preveure un final una mica apocalíptic, diferent segurament al que ara tenim, però penso que el que ens ha passat és un avís de que hem de canviar moltes coses. Entre elles, i de forma fonamental, un model socioeconòmic que està basat en una teoria que parla de que l'economia és una ciència d'administrar, de gestionar uns recursos escassos. I jo penso que això s'ha de repensar en profunditat. I davant de tot aquest panorama, què és el que hem de fer? Què podem fer? Hi ha una cosa trivial, no? que tothom ens explica, que ens hem de digitalitzar encara més, que hem d'aprofitar i fomentar les tecnologies, que són eines bàsiques pel present i pel futur, tant de les empreses, de les organitzacions, com de qualsevol lloc de treball. I per tant, que totes les persones hem de saber utilitzar totes aquestes eines. Però jo m'aniria a alguna cosa més de dins, no? Una cosa més important per tal de poder canviar el nostre model de futur. Penso que hem de canviar individualment i col·lectivament, primer de tot, la nostra percepció del futur. Quan ens imaginem un futur negre, acabem tenint un futur negre. Són el que s'anomenen les profecies d'autocompliment. Sense voler, creem allò que no volem. Allò que ens fa por i que no volem aconseguir, nosaltres mateixos estem actuant perquè les coses es donin d'aquesta manera. No es tracta de que ens enganyem a nosaltres mateixos, sinó de que ens centrem en allò que podem fer, de forma positiva per aconseguir els nostres propis objectius.
Si nosaltres tenim una mentalitat determinista, estem convençuts de que hi ha elements genètics, psíquics, ambientals, que condicionen o determinen la nostra realitat. Ens convertim d'alguna manera en víctimes de les circumstàncies. Nosaltres actuem d'una manera determinada com a resposta als estímuls que provenen de l'exterior. I això és una manera d'actuar molt freqüent amb moltes persones. Si nosaltres, en canvi, tenim una mentalitat constructivista, el que pensem és que nosaltres podem construir el nostre propi futur. Pensem que som responsables de les nostres vides i actuem en conseqüència de les nostres vides i de les nostres empreses. Pensem que entre l'estímul i la resposta està la nostra voluntat independent, com es deia el psiquiatre Víctor Frank, que no som un ésser que actua de forma immediata, impulsiva, davant d'allò que ens condiciona, sinó que podem reflexionar i decidir com actuem en cada circumstància. Per bé i per malament, les nostres empreses són un reflexe de la forma de ser i de fer dels seus equips directius i sobretot de les seves persones que estan al màxim comandament d'aquestes empreses, dels seus responsables. Normalment són un reflexe de les seves mancances i de les seves debilitats, no tan sols de les seves fortaleses. I, per tant, és molt important, quan ens relacionem amb les empreses, veure qui està al davant, qui està prenent les decisions en aquella organització. Les empreses són com nosaltres som un reflexe de nosaltres mateixos. Segur que alguna vegada us han dit que no us junteu amb determinades persones, que pel seu caràcter, per la seva forma de fer, no creen bones vibracions, no transmeten seguretat. Amb les empreses passa exactament el mateix. Hi ha empreses que jo us aconsellaria que mai us junteu amb elles. Algú que no té en compte els interessos dels seus treballadors, algú que no té en compte la realitat social amb la que es treballa, la realitat mediambiental, doncs segurament no és un bon company de viatge. I amb qui ens hem de juntar? Què hem de fer amb les empreses? Què és el que hem de crear? Què hem d'explorar conjuntament? Clar, i aquí arribem al concepte de xarxes. Xarxa, a més, és una paraula com de moda, no? Per tot el tema de les xarxes socials. Malgrat que el seu concepte és molt antic i, de fet, es fa servir com un entramat, com una estructura composta, i es fa servir com una eina bàsica per gent com els pescadors, no? Una eina de treball pels pescadors, i per altres professionals, com el món del circ, és un element de seguretat, de garantia. I segurament aquests components també són bàsics, són aplicables a moltes de les nostres empreses. Per una altra banda, vaig mirar què és el que era una xarxa social, com es definien les xarxes socials, perquè les tenim molt relacionades amb aquestes xarxes com el Facebook i demés. Però en veritat, quan vas al diccionari, et defineixen la xarxa social com estructures socials compostes per individus que estan connectats per un o més tipus d'interdependències, com ara l'amistat, el parentesc, interessos comuns, intercanvis financers, relacions, creences, coneixement o prestigi. Com heu sentit, al definir les xarxes es parla d'interdependència. Quan tots nosaltres hem estat educats en la independència, ens han ensenyat que l'objectiu final dels éssers humans és la independència. I no estic parlant en termes polítics, en absolut. Tenim interioritzat que hem de fer el possible per sortir de les situacions de dependència en la que ens trobem i aconseguir ser lliures, ser independents. La dependència és el tu,
Tu fas per mi, tu m'ajudes. La independència és el jo. Jo puc fer, jo sóc responsable. La interdependència és el nosaltres. Nosaltres és cooperar, combinar talents, crear junts alguna cosa realment important. La vida, la natura, són interdependents. El nou paradigma del món de l'empresa, del món de l'activitat econòmica i aplicable no només a les empreses, sinó als ajuntaments, a la iniciativa social, a tot tipus d'organitzacions, és la interdependència. Ens necessitem els uns als altres. La interdependència ens porta a la creació de xarxes, a la creació de sinergies, a les relacions on guanyar formen part del seu ADN. I això ens porta a una reflexió final, i amb això acabo. Escollim molt bé amb qui ens relacionem per construir el futur. I construïm respectant els nostres valors i buscant aquelles persones i empreses que els comparteixen. Aquí acabo la meva ponència. Que tingueu molt bona sort construint el vostre propi camí. I si en algun moment penseu que us agradaria compartir-ho amb nosaltres, serà tot un plaer. Moltes gràcies.